In a ranking. de les reparacions el més habitual és el trencament de pantalla. Bé cal diferenciar el vidre de la pantalla. si només se'ns ha escardat o trencat el vidre el telèfon mòbil pot continuar funcionant hi ha molta gent que no vol acabar pagant aquesta despesa de, del vidre i el que fa és posar-se un salvapantalles exitós un dels quals aquests que veieu amb una fotografia doncs, que si sí, em toc de broma però la veritat és que és una reparació que menys de 100 euros no et costarà, per tant és a partir de 100 euros el fet d'acabar arreglant la pantalla i també el vidre, les dues coses més de 100 euros. Hi ha dues recomanacions importants a fer, una és que a l'hora d'anar a reparar vagis a un lloc oficial on tinguin els recanvis oficials de la marca del teu telèfon mòbil i, evidentment, la gran recomanació és més val prevenir que no haver de curar. És a dir, portar protector de pantalla, portar protectors de silicona per al vostre telèfon mòbil perquè és molt fàcil que caigui. En tots els rànquings de reparació o de coses que et poden passar amb el mòbil, una de les que surten a tots aquests rànquings, és la caiguda del telèfon mòbil al vàter. És a dir, et cau al vàter, s'etmulla i què fas? Doncs bé, l'agafes, esperant que sigui abans de fer el que havies d'anar a fer al vàter, que no després, l'agafes i el poses en el pot d'arròs. Jo sempre li pregunto al Rafa, d'Europa 3G, que, què passa amb el pot d'arròs? Diu que de vegades pot funcionar, no a tothom li funciona, perquè de fet l'arròs el que fa és agafar la humitat d'aquell telèfon mòbil. Però bé, si us mull el telèfon mòbil, una cosa molt important que heu de fer és... Bé, que no heu de fer, és engegar-lo. Hola Mariola, sóc en Rafa, tècnic d'Europa 3G. Si heu tingut un ensurt amb el vostre telèfon mòbil i se us ha caigut a l'aigua, se us ha mullat, el primer que heu de fer és apagar el terminal. Apagueu el telèfon i sobretot el que heu de fer és intentar que s'apagui perquè a vegades no respon la pantalla o passa alguna cosa llavors el que hem de fer és donar-li el botó del costat perquè s'apagui del tot potser hem de prema i està com uns 20 segons perquè s'apagui després d'això hem d'anar a treure les targetes SIM i SD si teniu SD doncs també l'heu de treure i quan tingueu tot això l'ideal seria que intenteu assecar aquesta humitat que ha patit el, el telèfon mòbil. I en aquest cas podeu fer amb un assecador de, de, del cabell una miqueta, però no que estigui molt a prop. Això és el que hauríeu de fer per intentar assecar, però l ideal seria que ho porteu a algun servei tècnic perquè l'obrin, desmuntin tot el telèfon i el posin amb una banyera d'ultrasons. Això què fa? Tota la part de l'aigua s'extreu, es treu la humitat, i a més a més també es, es treu tota la, que, la part oxidada que s'hagi que hagi passat, si ha passat molts, molts dies, molt de temps, però mai heu d'engegar el telèfon, perquè si no pot ser que faci un curt circuit i acabeu patint més perquè s'hagis fet malbé, per exemple, la bateria, la pantalla o algun dels elements electrònics que té el telèfon mòbil. La bateria. Obrim el capítol de l'obsolescència programada. Bé, jo crec que la vida d'un telèfon mòbil, no sé si estàs amb mi, però jo diria que són uns dos anys. Res, fa uns dos o tres anys va caure una multa a Apple perquè va quedar demostrat que havia fet obsolescència programada a l'iPhone 6 i a l'iPhone 6S. Els seus propietaris van veure com el dispositiu anava molt més a poc a poc quan actualitzaves el programari, posaves l'última última actualització, l'últim software d'Apple i aleshores doncs, eh, anava molt més lent i cada vegada doncs, eh, bé, veies obligat a comprar-ne un de nou. Les organitzacions de consumidors es van queixar i van poder demanar diners i Apple va pagar a tota aquesta gent que va reclamar de l'iPhone 6 i l'iPhone 6S. Bé, eh, segurament et preguntes com és que ara les bateries dels telèfons mòbils no es poden treure? no són extraïbles. Encara hi ha algun model de Nokia, algun model de LG en què la bateria es pot treure, però en general les bateries no, no es poden treure. Bé, és per diversos motius. La principal és perquè els dissenyadors de telèfons mòbils volen fer-los cada vegada més petits, més lleugers i amb uns dissenys més minimalistes. I clar, amb les bateries que necessiten dues tapes, això no era possible, no podies reduir més la bateria, es veu, a nivell de, de tecnologia. I per tant, doncs, una de les tapes ja, ja serveix, la mateixa tapa del telèfon, i això fa que el telèfon quedi més reduït. Després, pel que fa a robatoris, Bé, com que costa molt més obrir el telèfon per treure les targetes, els xips i tot això, doncs també és una altra de les coses per les quals doncs, el fan molt més difícil que es pugui obrir. I abans parlàvem del tema del de mòbil mullat. Doncs bé, si la bateria no es treu, hi ha menys ranures pels quals pot entrar l'aigua. És molt més hermètic i, per tant, doncs molt més segur. La bateria és un gran mal de cap. La veritat és que quan comences a veure que el telèfon va més a poc a poc perquè ja sabeu que a mesura que fa servir aquest telèfon cada vegada la bateria té menys rendibilitat. Amb un seguit de consells pots fer que la bateria et duri una mica més de l'habitual, però bé, en un moment donat, si et comença a fer molt bé la bateria, l'única solució és portar-lo a, a reparar en un servei tècnic, però segurament el que t'acabaran dient és mira, ja és molt antiga aquesta bateria, t'hauries a comprar un altre telèfon mòbil. La veritat és que a vegades la última i la única solució a vegades sí que és aquesta.